Contes clàssics. Narcís. Fa molt de temps, a l'antiga Grècia, hi va néixer un nen molt bonic a qui van posar de nom Narcís. El nen es va criar al bosc, on les nimfes dels arbres, de les fondalades i de les cascades el cuidaven. Tot el que ell volia ho aconseguia. Amb els seus rínxols daurats i els seus ulls brillants com estrelles, ningú es podia resistir a la seva bellesa. Si tenia gana... Porteu menjar al Narcís. Si tenia set... Porteu beure al Narcís. El Narcís no havia de moure mai ni un dit, i mai donava les gràcies. Però les nimfes li perdonaven. Com podien enfadar-se amb un noi tan preciós? Al bosc també hi vivia una nimfa que es deia Eco. La pobra Eco escampava mentides, explicava secrets i feia safareig entre les nimfes del bosc, i per això l'havien castigat. Com que li encantava repetir el que deien els altres, ara només podia fer això. El Narcís vol unes fregues als peus. Fregues els peus? De pressa! De pressa! L'Eco havia sentit moltes històries sobre la bellesa del Narcís i aquell dia va decidir anar a comprovar si eren certes. Amagada en silenci entre els arbres, va apartar algunes branques i va guaitar. Era veritat. El Narcís era increïblement bell i se'n va enamorar immediatament. Tot i que desitjava apropar-s'hi, li feia por que la rebutgés, de manera que es va amagar entre els arbres i es va acontentar només a contemplar-lo. Al cap d'uns dies, el Narcís va sortir a fer un passeig. Com de costum, no tenia ni idea d'on anava, estava massa ocupat admirant-se les mans de formes perfectes. L'Eco el seguia d'amagatotis. Volia parlar-li, però com que només podia repetir el que deien els altres, havia d'esperar que parlés ell primer. De sobte, el Narcís es va adonar que estava perdut. El Narcís s'ha perdut. Algú li pot indicar el camí al Narcís? Que em sentiu? Em sentiu? Ningú va acudir a ajudar-lo. S'havia allunyat molt dels seus amics. Estava sol i no hi havia ningú per atendre'l. El Narcís no està content. No està content. El Narcís va sentir l'Eco. Què hi ha? Qui hi ha? Què és un joc? Per què t'amagues? Amagues! Vine cap aquí. L'Eco va sortir dels arbres i va abraçar el Narcís. Vine cap aquí. Ell la va apartar i se la va quedar mirant. Tu m'estimes? M'estimes? Jo? Que si t'estimo a tu? Oh, no, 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 no. Si fossis bonica com jo, encara. Però no ho ets. Vés-te'n. Vés-te'n. L'Eco va girar cua i va córrer cap al bosc. Es va endinsar més i més en les muntanyes solitàries, fins que va arribar a una cova tenebrosa i s'hi va amagar, amb el cor trencat perquè el seu estimat l'havia rebutjat. A mesura que van anar passant els dies, es va anar aprimant cada cop més fins que va acabar desapareixent. Només en va quedar la veu que encara avui ens contesta des de les muntanyes solitàries i les coves buides. Pel que fa al Narcís, els seus amics finalment el van trobar i el van portar a casa i, evidentment, no va tornar a pensar en l'Eco. Unes setmanes més tard, el Narcís va tornar a sortir a passejar i, com l'altra vegada, es va perdre lluny dels seus amics. Feia un dia de molta calor i el Narcís tenia set. En veure una bassa d'aigua transparent s'hi va apropar. S'agenollà a la vora i en inclinar-se se li va aparèixer una cara. Mai no havia vist res tan bonic i se'n va enamorar a l'instant. Bellíssima criatura. El Narcís t'estima. Et vull per mi. Allargà la mà per tocar el seu amor acabat de trobar, però en fregar l'aigua, la imatge va desaparèixer. Va gemegar desesperat. Oh, ha desaparegut. Quan es va tornar a inclinar, va tornar a veure aquell bonic rostre que el mirava. De nou, va intentar tocar-lo i de nou va desaparèixer en les onades de la bassa. Per què és tan cruel, l'amor? Estava tan desesperadament enamorat del seu propi reflex que no es podia allunyar d'aquella bassa. I després de molts dies sense menjar ni beure, va començar a esvair-se tal com li havia passat a l'Eco. Quan per fi les nimfes van trobar la bassa, no hi havia cap rastre del Narcís. Al seu lloc, a la vora de l'aigua, hi havia una flor que ningú havia vist mai. Una flor blanca amb un cor. Una flor que semblava sospirar quan la caronava el vent. En memòria del seu amic desaparegut, van posar el seu nom a la flor. I avui dia encara es diu Narcís.